No, no, tranquilo. ¿Vale? Bon migdia. Bon dia a tothom. Benvolgudes i benvolguts. Agraïment per la presència en aquest acte del conseller Tremosa, del president de Foment, Sánchez Llibre, el president de PIMEC, Josep González, Àlex Gonyi, responsable president de PIMEC Retail, Roger Gaspa, president de Foment Retail, Montse Vilalta, directora general de Comerç de la Generalitat, que sobtosament no hem tingut problemes familiars, Pilar Sobdevila, gerent de la UPF BCM, Josep Manuel Martínez, director general de UPF BCM, vicedegà de la UPF, de la Business School Ramon Bastida, i degà Oriol Amat. És un plaer introduir aquest acte, benvolgudes i benvolguts. És un plaer introduir aquest acte tant per l'objectiu de la càtedra que creem, que tinc l'honor de dirigir, com per la presència dels màxims representants del comerç a Catalunya aquí plegats en aquesta aula magna de la universitat. Agraeixo la confiança del degà Amat en proposar-me aquest repte i de les institucions que hi formen part d'aquesta aliança. El Covid, el maleït Covid que arrastrem, ens ha deixat tres coses i no totes dolentes. La primera ha accelerat les tendències que avançaven massa lentament els darrers 10 anys, com ara la digitalització, o d'altres, com ara l'economia circular o l'economia compartida, els darrers 20 anys. La segona és que ens obliga a modificar a totes les empreses del sector el full de ruta, a canviar les prioritats, perquè hi ha a l'horitzó coses desconegudes, molt desconegudes, a les que cal avançar-nos si no volem ser sobrepassat pels fets. La tercera, vivim la incertesa que ens situa en un estat d'angoixa per no disposar del temps necessari per pensar quin retail ens reclama el futur mentre encara no hem resolt el nostre present. Un esforç no ha de fer oblidar l'altre. Cal seguir lluitant pel present, la supervivència i les exigències justes dels suports públics i per l'immediat futur de la digitalització, de la sostenibilitat, del model mixt online-offline, de les botigues, de la gestió directa del client i no només comprar per vendre, de la logística de la darrera milla, del replantejament radical de la cadena de valor de la distribució, de la estructuració de les marques de fabricants i de distribuïdors en aquest nou escenari, l'urbanisme comercial, etc. etc. El client compra dual a qualsevol canal i hora. Cerca una equació preu-valor semblant en alguns productes però variable en altres. Vol sentir-se dins una comunitat física o virtual o física i virtual. Valora la rapidesa, el tracte en tots els processos de compra, la varietat de producte, tractar amb especialistes, l'estalvi, que juguem amb ell, els nous formats de venda. Aquest és el client que ens espera, que ens està esperant, i que malgrat la duresa dels temps hem de servir, hem de conèixer millor,
gràcies als nous estris digitals de què disposem. Estem aquí nosaltres per aportar des de la vessant universitària el nostre acompanyament, portes obertes de la universitat cap al sector. La tasca de foment del treball al retail, al sector comercial, ha estat molt intensa els darrers anys. Ha recuperat dècades. I el comerç català valora fefaentment aquesta actitud. El seu president, Josep Sánchez Llibre, impulsor d'aquest retrobament, empresari i gran referent polític durant els anys de diputat a les Corts Espanyoles, té la paraula. Moltes gràcies per la teva presentació, estimat Valls. En primer lloc, bon dia a tothom. Agrair l'amable invitació que ens ha fet el decà de la Management School Barcelona, el senyor Oriol Amat. Saludar també el conseller d'Empresa i Coneixement, el senyor Ramon Tremosa, i com no podia ser d'una altra manera, també felicitar la seva presència en aquest acte del president de PIMEC, Josep González, que en aquests últims dos anys que jo estic de president de Foment hem iniciat noves relacions, hem agafat moltes més complicitats per tirar endavant els projectes empresarials i industrials del nostre país. Crec sincerament que la presència de les patronals, de les universitats, del govern de la Generalitat, concretament del conseller d'Empresa i Coneixement, és un acte, un fet fonamental i diferencial com és la inauguració d'aquesta primera càtedra del retail a Catalunya. Nosaltres des de Foment estem molt satisfets perquè valorem molt positivament la possibilitat i la posta en marxa d'aquesta primera càtedra del retail a Catalunya, amb el sentit que possibilitarem apropar el sector comercial, apropar-lo al món acadèmic, apropar-lo a la universitat, aprofundir les investigacions i buscant totes aquelles sinergies possibles que puguin facilitar que el retail a Catalunya pugui ser i pugui continuar sent un element vertebrador de la nostra economia. Amb la participació del Govern de la Generalitat i concretament de la Conselleria d'Empresa i Coneixement, penso que tanquem aquest cercle tan important amb el que probablement d'aquí uns anys recollirem els fruits del que ha representat la possibilitat de fer esforços per aquesta primera càtedra del retail a Catalunya fos un fet i un dia com avui la poguéssim inaugurar. És veritat que estem vivint, motivats per aquesta maldita pandèmia, per aquest maldit virus, com deia l'amic Valls, en una situació complexa, en una situació extremadament delicada, mai viscuda en temps de pau, però també és cert que, tot i que els empresaris respectem moltíssim la pandèmia, com no podia ser d'una altra manera, també és veritat i és una realitat que l'aparició de la vacuna obre un món
o unes possibilitats, unes finestres molt esperançadores, amb el sentit que quan aquesta vacuna, tant de bo sigui el més aviat possible, sigui implementada la major part de a tota la ciutadania de Catalunya, doncs haurem vençut aquesta situació excepcional des d'un punt de vista de gravetat econòmica. Des de Foment del Treball, nosaltres sempre hem intentat, com deia abans el company amic Valls, que el comerç era un dels elements vertebradors de l'economia catalana. El comerç, no hem d'oblidar que representa aproximadament el 14% del valor afegit brut del nostre país i que per cada euro que dona treball a més de 400.000 persones i que per cada euro que es mou dins del comerç en genera pràcticament uns 250% més. Per tant, que per cada euro que circula per la nostra economia dins del món del comerç en genera 2,5 vegades més. Per tant, nosaltres entenem que amb aquest acte que avui iniciem, aquest eix vertebrador de la nostra economia continuarà sent fonamental. També és veritat que malgrat aquesta situació, jo diria, difícil i greu que viu el nostre sector, perquè en definitiva el nostre sector comercial ha estat a expenses d'obrir i tancar-se la seva economia per qüestions no motivades pels comerciants ni pels empresaris, sinó que han estat decisions motivades pels governs de l'Estat i pels governs de la Generalitat per poder vèncer la pandèmia, però no és menys cert que jo en cada acte que tinc possibilitats de plantejar el nostre posicionament, nosaltres des de Foment del Treball valorem positivament les ajudes que va formalitzar i plantejar el govern de la Generalitat per tots aquells sectors que estan molt afectats per la pandèmia, però no deixo mai de reclamar que és necessari una col·laboració més important per part del govern de l'Estat perquè aquestes ajudes que dona el govern de la Generalitat es pugui multiplicar per 2, per 3, per 4 o per 5, perquè és en definitiva els recursos que necessita els sectors en crisi motivats per la pandèmia. No demanem ni més ni menys que el que han fet la resta de països de la Unió Europea, similars als espanyols, com és Itàlia, com és França, per no parlar de països com Anglaterra o com Alemanya, que són molt més rics que el nostre país, i si féssim números i volguéssim quantificar què és el que han fet els alemanys i els francesos i que no han fet els espanyols per ajudar sectors tan importants com és el sector del comerç, en aquest cas, per no parlar d'altres sectors, arribem a la conclusió que fan falta més de 50.000 milions d'euros que l'Estat central hauria de destinar a totes les comunitats autònomes per vèncer, jo diria, amb la mateixa potència i amb la mateixa, jo diria, potència, per dir-ho d'alguna manera, i la mateixa força que han fet la resta de països de la Unió Europea. Per tant, tot i respectant i plantejant el nostre respecte per la pandèmia, també hi veiem una finestra d'oportunitats amb la vacuna i, com no podia ser d'una altra manera, des de Foment del Treball ja els anuncio que intentarem ser un partner molt proactiu perquè aquesta primera càtedra sobre el retail a Catalunya sigui un pilar fonamental del que representarà el comerç al segle XXI. Moltíssimes gràcies. Fa uns mesos, PIMEC, veterana al sector comercial, contemplava la recerca de matèries primeres d'origen sostenible, l'eficiència energètica i la rebaixa en residus
com elements fonamentals del full de ruta, reinventant, cito, la cadena de subministraments circulars del sector de la distribució. Josep González, que ha estat a Pimec des de primera hora, empresari que ha dedicat gran part de la seva vida a l'associacionisme, té la paraula. Molt bé, bon dia a tothom. Saludar l'honorable conseller, el degà de la UPF, Barcelona School of Management, el president de Foment del Treball, directora general de Comerç, representant de la UPF, representant del sector de comerç, senyors i senyors, pues a tots, molt bon dia. I començar per dir que estem molt contents i jo diria orgullosos de poder formar part d'aquesta càtedra impulsada per quatre partners, no? La mateixa Universitat Pompeu Fabra i els principals agents de comerç de Catalunya, la Direcció General de Comerç, Foment i Pimec. No caldria repetir que el comerç ha estat un dels sectors que més fort ha rebut els cops d'aquesta pandèmia, del Covid-19. Les dures restriccions per al comerç no essencial han fet que molts petits establiments dels nostres barris i ciutats s'hagin vist obligats a baixar la persiana i baixar-la per sempre, en molts casos. Malauradament, una de les imatges que ens ha deixat aquesta pandèmia, a banda dels carrers buits i els hospitals plens, són els cartells de en lloguer, es traspassa, això ho veiem amb massa profusió, i això és un mal símptoma de que ja han deixat la pell moltes empreses, molts petits comerços, no alimentaris, o no, però molts petits comerços. Fa uns dies llegia en un suplement d'un diari important dels que surten aquí, un suplement de fi de setmana, sortia un senyor que jo no el coneixia, però que em va crear atenció, que es deia Tony Wheeler, és anglès, que viu a Melbourne, i cito això de Melbourne per el que els dirà ara. Aquest home és una referència mundial en fer guies de viatges. I fa poc va vendre la seva empresa i s'ha fet multimilionari. L'ha venut per, no sé si, 190 milions d'euros, una xifra francament que ja m'agradaria veure-la i poder-la comptar. No? I ara ha escrit un llibre on fa un pronòstic, és un home que molt expert en viatges. I diu que, entre altres pronòstics de futur, diu els bars i tapes d'Espanya s'hauran de reinventar. Clar, això si ho diu un senyor d'aquí a Barcelona no crida atenció, perquè ho diu un senyor que viu en Melbourne i que està ara confinat en Melbourne. Doncs què vol dir això? Doncs que és un símptoma de que realment, després d'aquesta pandèmia, haurem de reinventar moltes coses. No? I per això que el debat i la investigació sobre aquests escenaris de futur del retail, jo crec que és una de les qüestions importants que podem celebrar, doncs, que avui estiguem fent aquest acte aquí, aquest inici, d'aquest treball que farem conjuntament. No? A través d'aquesta càtedra, doncs, es crearà un espai de reflexió estratègica sobre els reptes del comerç a mitjà i llarg termini i la seva inserció social, econòmica, urbana i ambiental. Un espai per atraure talent universitari, com ha dit també el Josep Sánchez Llibre, cap al detall a base de la promoció de la recerca sobre els reptes de futur i intercanvis entre estudiants i empreses. Per a Pimec i a Pimec Comerç, aquesta càtedra, quan bueno, no ha saludat l'Àlex Gonya, que és el president de Pimec Comerç, deixava un col·lega que el tenia aquí, he citat Comerç, però no he citat el president. Aquesta càtedra permetrà enfortir la feina del seu observatori, intercanviant sinergies i metodologies i aprofundir acadèmicament en temàtiques i investigacions sobre pràctiques, tendències i models de comerç a Catalunya. El comerç de proximitat ha de ser un factor de canvi dels models de consum actuals i un generador de riquesa i economia productiva. No ens podem permetre la imatge o la visió de tindre una ciutat deserta de comerç. Potser ho dic exagerant,
però no hi ha dubte que moltes ciutats han fet processos durant anys on ha caigut molt el comerç i aquestes ciutats són ciutats tristes. Són ciutats no atractives pel turisme, per passejar, per anar a veure botigues. En fi, crec que hem de fer tot el possible perquè aquesta Barcelona torni a ser viva amb comerç i torni a ser viva amb atractiu pel turisme, que esperem que aquest any, doncs, a veure si aconseguim que les vacunes arriben amb aquest 70% i podem fer que aquest estiu ja tinguem turisme. Si no, dos anys seguits de tancament de turisme i de les conseqüències econòmiques que porta, doncs serà molt dur de passar. Molt dur de passar. Vostès saben, nosaltres a PIMEC, amb la col·laboració de la Conselleria d'Empresa i Coneixement, doncs hem posat en marxa un programa que es diu un Pla de Viabilitat per a les Empreses, on intentarem ajudar assessorant i econòmicament totes les empreses que estiguin en dificultats. Tenim un programa per poder abastir fins a 3.000 empreses. Doncs esperem que també dintre d'aquestes empreses hi hagi comerços que ho estiguin passant malament i que els puguem ajudar. Ens volcarem a ajudar el nostre teixit empresarial perquè crec que és la funció que tenim a les patronals, assessorar, defensar i ajudar el nostre teixit empresarial. Ahir vam signar, ahir es va posar la primera part d'uns acords amb el govern de la Generalitat, doncs, per donar uns ajudes, queda algun serrell que hem d'acabar de polir, però no hi ha dubte que el govern de la Generalitat ha fet un salt qualitatiu en quant a les ajudes pel sector, pels treballadors, per les empreses, per la formació i pels autònoms, no? Que es queda lluny de la magnitud del problema que tenim, no hi ha dubte. I per això, com també deia Josep, doncs hem de procurar que Madrid, que el govern de l'Estat, aporti també, en proporció al que representa el govern de Madrid, doncs aporti les ajudes per complementar el que aquí s'ha fet i que, torno a dir, que és un salt, però que es queda encara curt davant de la magnitud del problema. Bé, desitjar que aquesta càtedra sigui tot un èxit i, torno a dir, un plaer doncs, que puguem treballar conjuntament amb la Universitat Pompeu Fabra, conjuntament amb el comerç i les patronals, i doncs, que sigui un èxit i que puguem ajudar molt el nostre teixit amb reflexions i amb pensar com podem encarar aquest futur que, sens dubte, ens portarà canvis. Moltes gràcies. Bon dia, honorable conseller, president de Foment, president de PIMEC, directora general de Comerç, amics, amigues. Avui estic molt content per molts motius i com a mínim per 7 motius, que us enumeraré breument. En primer lloc, content de veure a Foment i PIMEC junts, i content de veure, a més, a Foment i PIMEC junts amb la Generalitat. Soc d'aquells que penso, i jo diria que tots els que estem avui aquí, som dels que pensem que aquest país, quan sumem, doncs fem coses realment importants. Per tant, molt content, perquè en definitiva és un exemple de col·laboració público-privada. Aquí a la UPF i a la UPF Barcelona School of Management creiem molt en la col·laboració público-privada i de fet aquesta escola és una col·laboració público-privada. És una escola que va ser promoguda fa quasi 30 anys per la Pompeu Fabra, però tot i que el president del patronat de la Fundació és el rector, de fet la Fundació té una majoria de membres que són representants de la societat civil i empresarial catalana i que tenen la majoria.
Per tant, creiem molt en la col·laboració público-privada i aquesta càtedra que avui neix és un bon exemple del que, del que es pot fer amb col·laboració público-privada. Bé, en segon lloc, estic molt content perquè és una iniciativa liderada pel doctor Josep Francesc Valls. Ens coneixem de fa alguns anys. Ell ha fet referència a casos, i recordo fa molts anys vam fer un cas junts, precisament d'una empresa del sector comerç. I recordo que durant uns anys doncs, ell venia aquí, a les aules de la Pompeu, i explicàvem el cas junts, i jo anava també a ESADE, i anàvem junts i fèiem team teaching. I per tant, és un exemple més de col·laboració. Doncs molt content d'aquest projecte liderat per en Josep Francesc. És un referent del màrqueting, del comerç i també de molts altres temes. De fet, és una persona que a mi em recorda molt a Leonardo da Vinci, en certs aspectes, perquè ell és una persona que ha fet una gran carrera en el món del periodisme i en molts àmbits. I no solament és un gran referent acadèmic, sinó també una gran persona. Per tant, estic molt content. Molt content de veure, a més, en aquest acte, també la Muntsa, com he dit fa un moment, la Muntsa Vilalta, la directora general, però també de veure en Roger Gaspar, l'Àlex Gonyi, la Marta Raurell, en Joan Morera, i per tant, doncs, exemples de col·laboració i el que deia de sumar. També content, dins d'aquest àmbit més acadèmic que feia referència en el doctor Josep Francesc Valls, doncs, de tindre l'honorable conseller, que com ell també ho hem comentat fa un moment, que és una persona molt, un referent acadèmic, però també és una persona que ha estat fa alguns anys en les aules d'aquesta escola, en el màster d'Economia Aplicada, i per tant doncs, és un honor i un orgull doncs, tindre l'honorable conseller que també doncs, té vincles amb l'escola. Us deia que estava molt content per 7 temes, vaig pel tercer. El tercer és perquè és una càtedra de comerç. S'ha parlat del comerç, de la importància en el PIB, és el sector més important, perquè el turisme és el 12, després ve la construcció immobiliària, que ara està al 7-8, per tant és el sector més important, i és un sector que, a més de tot el que s'ha dit, és un sector que està en risc, i està en risc de perdre alguns dels atributs que donen molta cohesió en aquest país, i donen molta cohesió a les viles, als pobles, inclusiu en temes tan importants com és la fisonomia que tenen les ciutats i els pobles. Tots hem estat en algunes ciutats, per exemple, nord-americanes, on a partir de les 5 de la tarda, allà al downtown, doncs no s'hi pot estar, està tot buit. Per tant, volia destacar el comerç, a més de tots els temes que s'han dit, també perquè és un sector que està en risc i es necessita molt de coneixement, molt de talent, per veure què podem fer perquè el sector comerç segueixi sent un pal de paller. Necessitem molts pals de paller, un d'ells és el sector comerç. Per tant, molt content de tindre una càtedra que pot generar coneixement en aquest àmbit. Quart tema. En el món hi ha una mica més de 7.000 milions d'habitants. D'aquests 7.000 milions d'habitants, un de cada 1.000 és una persona que viu a Catalunya. Per tant, som 1 per 1.000 dels habitants. I ara donaré una dada que molts la coneixeu i especialment l'honorable conseller la coneix molt bé. Els catalans que som a l'1 per 1.000 de la població produïm l'1% de la recerca d'impacte científic. Produïm 10 vegades més del que produeix la humanitat en promig. Per tant, tenim una gran capacitat de producció científica, però quan després agafes les estadístiques i de la producció científica mires quin impacte té aquesta producció científica en la societat, en el teixit empresarial, en el benestar de la població, les estadístiques que tenim a Catalunya en alguns àmbits són bones, però en altres àmbits hi ha marge de millora. Precisament, i amb això passo al cinquè punt, la Pompeu Fabra té com a missió principal l'impacte social. I aquesta escola, que forma part del que és la Pompeu Fabra, té com a gran objectiu l'impacte social. I per tant, una càtedra com la que avui neix, és una càtedra que neix amb vocació de generar coneixement que pugui arribar a la societat, que pugui arribar al comerç, que pugui arribar al teixit social, i per tant, és una gran oportunitat per millorar en un àmbit, tot el que és recerca i desenvolupament, sabeu que les dades que tenim no són gaire bones des de 2008. I aquí val la pena recordar que sobretot no són gaire bones les del sector privat, les del sector públic són millors. L'esforç que fa amb inversió en recerca i desenvolupament al sector públic està per sobre del que fa el sector privat. Per tant,
és un tema en el que tenim marge de millora. Passo al sisè punt. Per fer aquest impacte social que deia, és una de les peces són les càtedres. Fa 2 anys aquesta escola tenia una càtedra, actualment en tenim 10, i si afegim la que ara mateix està naixent, passem a 11, i d'aquí molt poques setmanes en tindrem 12. I per tant, és una peça clau, les càtedres, per poder generar el coneixement que permetin arribar a aquest impacte social. I acabo amb el darrer punt, que és, avui és el primer acte institucional, perquè el temps que teníem per parlar ara, doncs ens l'hem dividit amb el doctor José Manuel Martínez Sierra, que és el nou director general de l'escola, que va començar amb nosaltres l'1 de gener. Ell ha estat 10 anys a Harvard, a Boston, i per l'escola és una gran notícia comptar amb el seu lideratge per fer que l'escola segueixi el seu camí per ser una escola internacionalment reconeguda per el seu impacte social i la qualitat de la seva recerca. I per tant estic molt content de que ara també intervingui el doctor José Manuel Martínez Sierra, perquè és de fet el primer acte institucional en el que intervé. Per tant, per totes aquestes 7 coses estic molt content i us agraeixo molt a tots els que heu fet possible això. I dir que algú parlava dels astres, val la pena aprofitar els astres, perquè els astres hi són en determinats moments i val la pena que aprofitem els moments actuals per fer quanta més col·laboració público-privada millor. Moltes gràcies. Honorable conseller Ramon Tremosa, president de Foment del Treball, Lluís Sánchez Llibre, president de Pimec, Josep González. Muchas gracias. Como ha dit el nostre degà, porto 10 anys a Boston i porto 26 dies, un mes, m'atreveixo i se m'escoltarà millor, sí, con el meu català, a més, molt millor. Estava preguntant a ell com estava el protocol avui que ens deia la nostra directora de Recursos Humans. Com deia l'Oriol, porto molts anys ja als Estats Units i porto ara 26 dies a Catalunya i he tingut la setmana passada la meva primera classe de català, o sigui que demano disculpes per això i també demano disculpes perquè tinc encara el recet americà i un discurs d'aquestos americà porta bàsicament alguns elements. Un, que tens que contar una anècdota personal. Dos, tens que fer un acudit. Tres, tens que vendre el teu producte. I quatre, i el més important, i encara més important en l'escola de management, tens que agrair a l'esponsor. I per això he tingut la sort de retrobar-me amb el president de Foment del Treball. Quan ell era diputat i senador al Congrés, jo era becari al Congrés dels Diputats, i ell va estar molt amable, no se va dedicar temps, eren 2 becaris, no tenia massa escalers el Congrés per als becaris i per al coneixement, però vaig a conèixer, no es va dedicar temps, i després d'aquella tesi va sortir un llibre sobre el procediment de codecisió, que me connecta amb el conseller en el Parlament de la Unió Europea i en el Consell. Doncs l'anèdota és la primera conversa i trobada que van tenir el president Artur Mas amb el ambaixador de los Estats Units a Madrid, Alan Solomon. Vaig a conèixer Alan Solomon quan jo era al càrrec en el govern de Zapatero i ell estava a Madrid i ell, la seva dona Susan, gent molt maca i a més les festes del 4 de juliol han estat les millors de l'ambaixada que jo he conegut a la història. Després ell va a tornar a Boston, ell és de Boston i va tornar de degà a la seva alma mater que és Tufts University. I me vaig comptar en alguna de les xerrades al Faculty Club amb la seva dona Susan i amb la meva dona, jo tinc la sort de ser català consort, i va comptar que la primera trobada amb el president Mas li va fer aquesta cosa americana de dir-li quina cosa, president, vols que me porti jo al cap quan parli amb el lideratge americà sobre Catalunya? I el president li va dir, quasi com una refletxa, que Catalunya és business friendly, que clarament és quasi que el més sensat que se pot dir
independentment de que això sigui la idiosincràsia de dia abans de la directora general, que aquest és un país de comerç. Això està molt present aquí, però està molt present als Estats Units. Clarament el president Mas i després va tenir l'ocasió d'invitar el president Mas, vaig estar i va rebre el president Mas a Harvard i vaig tenir l'ocasió de contrastar aquesta anècdota i a més de xerrar i sobre una mica la seva visió de la seva família política sobre això, perquè Catalunya és business friendly i com això té una connexió en l'empresa familiar i en la tradició catalana de fa molt temps. I van a parlar del professor Bisson, que després tornaré a ell, un professor de Harvard, que precisament va a donar la clau d'on està aquest coneixement català a la història. Pues bé, la connexió entre la visió de l'ambaixador Solomon i el president Mas té moltes coses en comú, però hi havia un element diferencial, i és que Alan Solomon va a créixer en Greater Boston Area, va estudiar a Tufts University, i clar, ha estat al voltant de Harvard, de MIT, de BU, de BC, hi ha 100 universitats, que són els millors col·legis dels Estats Units, i ell sempre parlava de que, aunque va estudiar infermeria, que ell sempre ha tingut la idea en la universitat de la iniciativa emprendedora, de la relació amb l'empresa, i que això estava ficat a les aules de la universitat. Quan va sortir, va fer un negoci d'atenció innovador, fa molt temps, a la gent gran, a domicili. Va créixer i va vendre l'empresa, va ganar molt millor, com ho deia abans el Josep, com una altra història, va ganar molts calés i va iniciar unes altres empreses i també va ficar-se com un gran sponsor i un gran fundraiser del Partit Demòcrata i va donar una aposta molt important a vegades guanyant com Barack Obama i a vegades no guanyant com va passar amb el Mike Dukakis, però va tenir aquesta vocació de servei públic també i Barack Obama el va anomenar ambaixador i quan va tornar a la seva alma mater ficant calés per a un deganat que ell va portar al Teach College. I de la xerrada del president Mas ve la connexió amb el professor Bisson i que trobem els arrels d'aquesta que deia la directora general de Catalunya, som gent de comerç, som un país de comerç, i el professor Bisson va a descobrir que la comptabilitat moderna no va estar al món anglosajó, sinó que va estar aquí a Catalunya en els testaments civils catalans a l'edat mitjana. I això va ficar tota la teoria de d'on està precisament aquest concepte de com la família catalana i l'empresa catalana va tenir els arrels a la història. I per aquest i per altres coses, el professor Bisson va tenir la creu de Sant Jordi, molt merescuda, i encara té 90 anys, està molt contents, com l'Alan Solomon, i molt atraient per l'elecció de Joe Biden. Doncs bé, aquests dos mons que han dialogat mostren moltes coses. És que hem de fer un reconeixement i amb el lideratge que tenim aquí a l'empresa catalana i l'empresa familiar catalana. I abans el Roger i l'Àlex ens han posat quasi al mercat de la boqueria o al solar, quasi a dins de l'escola, que és el que volem fer amb aquesta càtedra. I també hem de reconèixer que la universitat no ha estat a l'alçada. Ha fet molt la universitat, però no ha estat a l'alçada. I com ha dit el nostre degà, hem de fer molt més perquè l'empresa senti que aquesta escola i la universitat està a l'alçada de les seves demandes i hem de fer una contribució amb el cas a el que diu el degà, que és el retorn a la societat. I jo tinc que dir que això té molts beneficis col·lectius i ha donat dades i personals. Jo mateix he après molt de tota la xarxa del faculty, de los emprendedors catalans, al Greater Boston Area, la meva dona mateixa. Jo tinc la sort de ser català consort i a més la meva dona és una pubilla, amb la qual tindré una externalitat positiva de tot aquell món i a més és molt innovadora i ha après molt d'aquell món. Pues, si fem una mica de recol·lecció de lo que volem fer i pensem que és molt important, i aquí va la venda del meu producte, el d'abans era l'acudit, i la venda del meu producte i el nostre producte és el lideratge d'aquesta casa, que està molt compromès. I tothom coneix el degà Oriol Amat. Jo quan vaig veure que un dels cursos que ell donava és
crec recordar, Oriol, que és how to improve, how to make grow your, how to change your organization in a fast way. Yo digo casi, cuando he visto que ha fet aquí a la BCM, casi que seria in a heartbeat, perquè realment en 2 anys hem transformat l'escola i l'escola està ficada. Hem aprovat, con el seu lideratge, un tenure track de coneixement, com ha dit. Això és la primera que s'està donant a l'Estat, però el primer que s'ha de... No n'hi ha a Harvard i no n'hi ha a l'MIT un track com aquest. Hi ha un professor de pràctiques, una altra cosa, però un track com aquest, com s'ha dissenyat aquí, no és una cosa que s'ha donat en l'Estat i no s'ha donat a moltes universitats del món. Ha transformat l'estructura orgànica de la casa també i ficant en un vicecanal de transferència de coneixement que estan portant el lideratge en aquestes càtedres. Ha creat un startup que clarament dona les eines i fica l'estudiant al centre de la transformació i que tinga això que l'ambaixador Solomon ha tingut a la seva universitat. I no vol mencionar moltes més coses que s'han fet, però clarament les càtedres, aquesta és gairebé, ja tenim una decena de càtedres d'excel·lència i aquesta realment el món del retail abans i particularment de la Covid és un element fonamental. El professor Balset, volem agrair el lideratge i per suposat, com ja he dit, a la família del treball, el suport que ens dona. Voldria agrair per últim al conseller Tremosa la seva presència i el seu suport i el seu equip, la directora general. Parlant de càtedres, jo sembla que vaig ser, quan era jove, el primer catedràtic, el més jove catedràtic, Jan Monet, aquí a l'Estat, i després a los Estats Units, com això no és tan popular, va a tenir la càtedra Jan Monet ad personam, i érem 4 o 5 a tots els Estats Units, i vaig a seguir la labor del conseller al Parlament Europeu. No? Després m'ha alegrat molt de veure que con aquesta visió que jo ja havia conegut al Parlament Europeu ha agafat aquesta responsabilitat i aquesta tradició política que va ser també molt innovadora a Catalunya, perquè aquesta conselleria de coneixement i empresa no existeix també, està la primera, i després jo he petit com l'Estat volia copiar això com ministres que estaven contant abans i ficant ciència, universitats fora de dins, i ha estat una bolleria. Pues això de fer l'estructura orgànica i l'estratègia que ha anat després ha estat fonamental. I bon, jo crec que, i jo ja he sentit i crec que he llegit, i algú no sé, el també m'ha dit que el conseller té molt ficat, que el mateix que s'ha fet con la recerca, que s'ha fet molt bé i que s'ha fet una estrella molt potent, cal fer-ho con la transferència del coneixement. Ja sé que el conseller té això ficat al cap i bueno, m'alegraria molt que poder terminar aquest projecte. I bon, terminaria com va terminar el president Mas con l'ambaixador Solomon. Ara aprofitem que tinc el lideratge del govern i de l'empresa i de part de la societat civil. Quan pensen en la Barcelona School of Management, pensen que tenim un full de ruta ficat, volem ser la millor escola de management d'una universitat pública que esté a la Champions League, la millor del país, per suposat, i som una escola business friendly. Moltes gràcies. Té la paraula el honorable conseller. Bon dia, senyores i senyors. Senyor Josep Francesc Valls, director de la càtedra. Senyor Josep Francesc Llibre, president de Foment del Treball. Senyor Josep González, president de PIMEC. Senyor Oriol Amat, amic, Oriol, degà de la UPF-BSM. Senyor José María Manuel Martínez, director general. La seva hora de català ha estat molt ben aprofitada, perquè ha fet un molt bon discurs en llengua catalana. Vull dir que endavant, segur que en poques classes ja ho tenim, això. Senyora Pilar Soldevila, gerent de la UPF-BSM, senyor Roger Gaspa, president de Foment Comerç, senyor Alexandre Goñi, president de Primer Comerç, senyor Miquel Àngel de Garro, director general de Primer Comerç, senyora Montse Vilalta, directora general. Senyores i senyors, bon dia. Bé, tan sols uns minuts, perquè avui el protagonisme no és del conseller, que té l'honor de presidir aquest acte, sinó que és
de PIMEC Foment, de la Pompeu, d'aquesta escola i de totes les persones que han fet possible doncs, aquesta càtedra que avui presentem, no? Aquesta càtedra d'escenaris de futur del retail. No? En primer lloc, com ha dit el degà, és bàsic que en època de crisi fem pinya i la complicitat de Foment i de PIMEC és molt important. Nosaltres, jo en els 3 mesos que porto de conseller, estic molt content de les 2 lleis que em vam poder aprovar a l'últim minut en el Parlament abans de Nadal, la llei dels apeus, que esperem que ben aviat tinguem exemples concrets, la llei de facilitació econòmica administrativa, que a més vull destacar que van ser aprovats per pràcticament tots els grups polítics del Parlament, amb majories molt àmplies, de 120 sobre 135 diputats en un cas, de 115 sobre 135 diputats en l'altre cas. Per tant, doncs, per uns moments vaig reviure 10 anys del Parlament Europeu on la tradició de buscar àmplies majories va ser possible també en el Parlament de Catalunya. Per tant, garantim la continuïtat d'aquesta legislació en cas de que ara hi hagi un canvi de govern i entrin altres partits a governar. No? Després també el senyor Martínez ha parlat de la càtedra Jean Monnet. Recordo un acte a Brussel·les al Casal Català amb Joaquín Almunia, que participava de molts actes del Casal Català, i recordo precisament la presentació que va fer de les memòries de Jean Monnet en català, en llengua catalana, doncs, que vam tenir el Joaquín Almunia, que ara els hi faré una opinió, una valoració personal. Potser diria que és el polític espanyol el millor que hi ha hagut a l'estat espanyol en els últims 20 anys. Llàstima que no fos primer ministre, però en canvi a Brussel·les va demostrar àmplia competència com a comissari de competència. No? Bé, en tot cas, jo tenia aquí uns apunts molt breus, algunes idees així concretes, però ara amb aquesta crisi, si hem de posar a buscar alguna cosa bona, doncs diria d'una banda que ha fet fer un pas endavant en la unitat europea. No som una unió fiscal encara, però sí que som una unió de deute, si més no, que ja és molt important, que és un pas molt important per la unió fiscal. Jo que he estat 10 anys al Parlament Europeu, escoltant cada dia la Comissió d'Economia, matí, tarda i nit, tots els partits del nord d'Europa, de qualsevol país del nord d'Europa, de qualsevol color, dir no solidarity without responsibility. És a dir, no pactarem res d'unió fiscal fins que no quadreu el pressupost i apliqueu bé la llei europea. Clar, això, malauradament, en el sud d'Europa no s'estila. Doncs bé, en menys de 4 setmanes es va produir el miracle, no? El virus va forçar el miracle. A l'anterior crisi financera va trigar 4 anys el Banc Central Europeu a comprar deute, tard i malament, després d'unes crisis de primes de risc, fallides bancàries, i en canvi ara en menys de 4 setmanes vam tenir una actuació espectacular per terra, mar i aire de la Unió Europea, amb el Banc Central Europeu comprant deute públic sense límit de quantitat dels països europeus, després amb obrint noves línies de crèdit com el SURE i el MEDE, i finalment amb aquest fons Next Generation. Per tant, el sector del comerç que avui està patint, que malauradament està tancat una part per decisió de l'autoritat competent sanitària, li hem de dir que per poc bé que funcionin les vacunes, en pocs mesos la reactivació econòmica serà espectacular. Més que res també perquè les taxes d'estalvi han estat augmentant a tot el món i també a Catalunya. Dades de la Cambra de Comerç, s'ha triplicat la taxa d'estalvi del 7 al 18% en termes de la renda familiar bruta disponible. Això vol dir que quan desaparegui la incertesa de la pandèmia sanitària i puguem omplir avions, reobrir la Fira de Barcelona, restaurants, teatres, comerços, tot aquest diner acumulat sortirà al carrer en forma de compra d'automòbils, consum, inversió. Per tant, és molt important intentar resistir sabent que la situació és malauradament molt difícil. I per tant, una cosa bona ha sigut aquesta. Una altra cosa bona que ha tingut aquest virus és que en les ciències socials per primera vegada hem pogut fer un exercici que no podem fer i que és més propi de les ciències experimentals, és a dir, un experiment. Per exemple, en economia no podem dir com hauria sigut la crisi del 2010 si Grècia, Itàlia i Espanya i Portugal no haguessin tingut l'euro. Ens podem imaginar que molt pitjor del que va ser, però no ho podem demostrar, perquè no podem comprovar l'escenari
Pesseta, lira italiana, dracma grec, l'any 2010, amb tota la crisi financera, el col·lapse del crèdit, etc., que vam viure. En canvi, ara sí que hem tingut un escenari que estaria molt bé que aprenguéssim tots la lliçó. Hem vist, malauradament, com alguna força política ha frivolitzat en els anys anteriors a la pandèmia sobre no volem el Baltimore al Congrés, no volem fàbriques de cotxes, no volem turisme, no volem comerç. Doncs bé, malauradament ara la pandèmia ens ha mostrat com és Barcelona sense el turisme, sense la fira, sense el comerç en plenitud, els restaurants de primera, dels quals tots estem tan orgullosos a Catalunya. Per tant, ara podem dir, no volem aquest escenari que malauradament la pandèmia ens ha provocat. I en aquest sentit, doncs tant de bo ens vacuni aquesta desastrosa experiència de cara al futur, perquè futurs governs a Madrid, a Barcelona i a tot arreu posin en valor aquest component de tractor, sector tractor, que és el turisme, que és el comerç, que és la restauració, que malauradament està patint com ningú doncs els estralls de la crisi econòmica. I finalment, una càtedra de retail. Sí, sí, és a dir, la revolució digital ja l'estem vivint. Estem vivint una autèntica revolució digital. No vindrà d'aquí 5 anys, ja l'estem vivint. Jo, per exemple, he estat ara 2 dies a l'Alt Pirineu i he visitat unes empreses fantàstiques que ja estan des del Pirineu, des de l'Alt Urgell, explotant al màxim la revolució digital. I, per tant, el comerç, si la indústria l'aprofita, el comerç també l'ha d'aprofitar. Per exemple, vaig visitar una empresa líder a Europa, a la Seu d'Urgell, que fan pròtesis dentals en 3D i que exporten a 10 països, amb una pime que va creixent, que duplica cada 6 mesos. Això està passant a la Seu d'Urgell, o per exemple a Taurus, a Oliana. Ha fet una facturació rècord aquest any, una empresa industrial, 220 milions de facturació, creixement, estan a 120 països, i els hi preguntava, quina estratègia teniu d'internacionalització? I diuen, abans anàvem amb la maleta plena de productes, ara només anem a un país si les vendes online ja tenen un cert volum. Per tant, ara primer és la venda online, després va la maleta o va la presència física de l'empresa. No? Per tant, això ja des del Pirineu s'està ja experimentant. I el comerç no pot quedar fora d'aquesta autèntica revolució que ja està vivint tants i tants sectors d'activitat. I en aquest sentit, doncs, la naturalesa de l'e-commerce, hem de fer servir marketplace, podem col·laborar amb Amazon. Tot això ha de ser objecte d'estudi perquè el comerç és un sector molt important. Els que valorem viure al barri de Gràcia, com és el meu cas, doncs a Brussel·les un dissabte és el pitjor malson que podia tenir. Jo, si tenia un malson quan era eurodiputat, és perdre un avió divendres a la nit, perquè a Brussel·les què fas un dissabte i un diumenge? És una ciutat deserta, no? I dius, no m'agradaria... I, per tant, per Barcelona no volem una vida mediterrània al carrer, de bars i terrasses, de botigues, i per tant, doncs, un sector tan important en el PIB ha de ser objecte d'estudi, i en aquest sentit, en aquesta universitat, en aquesta casa, doncs, té més sentit que encara doncs, que es pugui tirar endavant aquest projecte. Per tant, hi acabo, tot el suport de la Generalitat de Catalunya en aquesta càtedra i a disposar en el futur pel que pugui ser millorar-la, complementar-la i ajudar-vos. Moltes gràcies i per molts anys.